immensos. No és un llibre bo, no és un llibre que fos redactat a la nit del dia, com dèiem amb el Pau abans, sinó que és un llibre viscut, és un llibre que ell va viure a través de viatges, a través de viatges per tot el territori, a través de conferències, a través de relacions, a través de cartes, a través de vivències, a través d'activitats culturals, a través d'activitats cívico-polítiques, a través de plecs, de reunions, com aquestes en què estem ara. De tot això, més de moltes lectures, perquè era un insaciable lector de tot, de diaris, de revistes del cos, de revistes internacionals, de tot el que li arribava, llegia. I sobre aquest tema, amb la bibliografia que disposàvem a l'any 62 i anteriorment, a l'any 50, a l'any 40, ell va fer aquest quadre històric que es diu Nosaltres Valencians, que va ser una mica per situar els valencians en el seu propi marc històric-social. I d'aquí ve la importància d'aquest llibre. Des de tots els punts de vista, des del punt de vista social, polític, vosaltres que l'heu llegit, ja sabeu. Per tant, l'aportació del vostè va ser doble. D'una banda, aquesta visió i aquesta concepció de dir bé, com jo situo el meu poble dintre del mapa i de quin mapa? L'he de situar dintre del mapa espanyol, l'he de situar dintre del mapa estrictament valencià, l'he de situar dintre del mapa catalano-valencià o l'he de situar dintre del mapa europeu. Bé, vostè, sempre que llegim vostè, ens adonarem que era una persona que, clar, tenia un domini prou complet de tendències filosòfiques i de pensament de tota Europa. I, per tant, la seva ambició era, d'alguna manera, explicar-nos i, sobretot, explicar també als catalans del Principat com eren els valencians. Això és molt important en aquell any. Insisteixo que nosaltres, els valencians, s'ha de situar a l'any 60, a l'any 50. Això, de fet, encara no ho hem assolit. És a dir, el llibre, una de les vigències que té és que encara interroga, ens interroga directament sobre el nostre propi coneixement. No? I això, repeteixo, és una, jo diria que l'aportació més bàsica. L'aportació més bàsica, una aportació de cara endins, endins en el sentit positiu, de cara a nosaltres, és, d'alguna manera, aquest motiu de desprovincialització. Tota la seva obra, i si llegiu Nosaltres Valencians hi ha un capítol molt precís, és aquest capítol de mentalitat de sucursal, que potser és el capítol més vigent passat després de 50 anys, s'havien pensat els valencians en aquella època, però també això ens remet a nosaltres. És a dir, aquesta mentalitat de provincians és un referent que encara té vigència avui per una raó molt senzilla, com sabeu perfectament. Perquè, d'una banda, existeix la tendència que diu que no hi ha cap tipus d'identitat. Això és fals. És a dir, nosaltres, com a éssers humans, tenim una identitat propera per començar per nosaltres mateixos i per començar amb l'àmbit de relacions personals més pròximes. Però després hi ha un altre àmbit de pertinença, que és l'àmbit local, que seria Torba, i després seria un àmbit territorial comarcal, i després doncs, l'àmbit general de país, nacional. Bé, aquest fet de voler-nos entendre nosaltres mateixos i ser nosaltres mateixos és una aportació important en aquella època perquè, com sabeu, en aquella època, i ara, evidentment, després ho llegiré un fragment, això persisteix, no som nosaltres suficients, sinó que hem de dependre d'un estat, d'un altre estat, no? I, per tant, l'estat sempre guanya i imposa la seva llengua, la seva identitat. Això que passa actualment, per la setmana passada, no és res més que una aplicació directa d'aquest document. Hi ha un principi general que diu que hi ha una llengua i que aquesta llengua ha d'arribar a tot arreu permetent que les llengües locals o regionals tinguin la seva pròpia
manifestació. Jo recordo que aquest personatge de, que va interposar aquesta llei va dir supervivència del català. Bé, doncs vostè va fer aquest assaig i tota la seva obra, sobretot amb aquesta voluntat de desprovincialitzar-nos, de dir, siguem nosaltres mateixos. I l'argument més proclim era, primer hem de saber les nostres referències, d'on venim, qui som, i després plantejar-nos quins problemes tenim. Quins problemes tenim i com aquests problemes els hem d'enfrontar. En aquest últim apèndix de, com hem d'enfrontar els nostres problemes, vostè no va donar cap solució tancada. No va dir, hem d'anar cap aquí, certament. Quan a principi polític. No va dir, hem d'anar cap a la independència. Però el vostè ens troba, ens el trobem a plecs, a concentracions independentistes. Vol dir que vostè estava obert a tot aquell ventall de posicionaments, però ampli, que volien, com a mínim, la desprovincialització dels països catalans. I això jo penso que a dia d'avui, 50 anys després, és potser el referent més important, perquè després hi ha la qüestió estrictament de ciència històrica, de les fonts i autors que va llegir i de com va escriure nosaltres els valencians. Això certament ha avançat molt. Hi ha tesis i hipòtesis de tot el fuster que no es mantenen avui dia, com en tot llibre clàssic. Però què és el que fa de clàssic el fuster quan a la seva aportació nacional i a nosaltres valencians? El que fa de clàssic aquest llibre i el seu posicionament i la seva concepció nacional global és, repeteixo, dir, escolteu, pensem per nosaltres mateixos i construïm-nos nosaltres mateixos, sense cap mena de, crossa. I això és el que ens diu vostè, no? Aquesta qüestió de la desprovincialització. Fixeu-vos bé, jo soc de Reus, avui passant per un barri, de Reus, el barri Gaudí, m'he trobat amb una simbologia que diu molt, no? Perquè clar, la simbologia no és únicament una bandera o és una concepció que hi ha al darrere d'aquest símbol, d'aquesta manera d'entendre les coses, una concepció de la realitat. Hi havia la bandera de Catalunya, hi havia la bandera de Reus, hi havia la bandera espanyola. Bueno, ara la moda sembla ser que és la següent. En el temps de Franco hi havia la bandera espanyola únicament, que encara hi és, lògicament, no? Però ara la tendència subliminal és de dir, bé, s'han adonat que hi ha possiblement un auge de la catalanitat política en tots els seus vessants i han dit els enemics, han dit, bé, com podem posar la bandera espanyola? Bé, doncs podem posar la bandera espanyola dient, nosaltres també som catalans i posem la catalana fent un acte de caritat. O sigui, que utilitzen la senyera o la bandera nacional. La bandera nacional utilitza la bandera nacional per posar la seva bandera. És una instrumentalització de mitjans. Això és molt maquiavèlic, no? Però vull dir que és fins on ha arribat a la manipulació simbòlica. Clar, això en aquell temps no era així. Hi havia només la bandera espanyola, però per adonar-nos, i aquí sí que vostè penso que encara és un interlocutor vàlid per adonar-nos que també hi ha aquesta advertència de dir el nacionalisme espanyol o el nacionalisme d'estat en forma genèrica és aquest nacionalisme que és el dominant i és el que persisteix sempre per una pura raó distancial. El nacionalisme d'estat, com sabeu, és aquella forma política que discursivament i en la pràctica intenta de cohesionar un territori, no? Que avui es diu cohesió territorial, comunitats autònomes, però que sempre reviu la seva forma més atàvica. La forma més atàvica en aquests dies és aquest corredor del Mediterrani, dic corredor del Mediterrani de Perpinyà a Alacant, que no arriba. No arriba perquè el tren d'alta velocitat espanyol és un tren que, lògicament, mira per la seva pròpia necessitat geogràfica.
I això és, jo penso, aquesta vigència de la vigència posterior d'aquesta manera de descolonització del pensament. Penso que això, en la seva obra, estrictament nacional, ho deixa molt clar. Però Fuster, per fer, insisteixo nosaltres valencians, que és una mica el insigni, el seu compendi, ell va llegir molt, molt d'autors, no? I sabia molta història de la literatura catalana, que després l'any 71 faré un volum, Història de literatura catalana contemporània, o sigui que és un llibre, insisteixo, que no va sortir de l'alcaldia, sinó que va sortir com a confluència d'un pensament que era contrastat pel reconeixement del territori. I això és molt important, la necessitat de conèixer el territori, que és una cosa que avui doncs, encara sí que és veritat, però no és veritat. En el sentit que, per exemple, que una cosa tan evident com el turisme, i ara faig una part, no? Una nota de peu de pàgina, però el turisme i el territori, el turisme avui en dia, vosaltres veureu connectat aquí a la mar, o no tant, és antítesi, és absolutament contradictori amb el coneixement del territori. És una, les formes simbòliques del turisme és el barret mexicà, la bandera espanyola amb el toro... Bé, tot això que són formes de colonització que ja ho denunciava Joan Fuster. Insisteixo que aquesta és la, potser la idea més vigent d'aquest pensador. I l'altra idea vigent és, com he dit ara fa uns moments, el tema de la denúncia del nacionalisme espanyol. Bueno, en definitiva i en forma general la denúncia del nacionalisme d'estat. Del nacionalisme de qualsevol estat. I què vol dir això? Bueno, en un article del diari Avui del 19 de maig de l'any 76, vostè, bueno, clar, en aquell context, recordeu, 19 de maig del 76, érem a l'entrada d'aquella marxa per la llibertat, l'Assemblea de Catalunya es va fundar l'any 71, el propi diari Avui es va fundar a l'abril, feia un mes, i en definitiva les idees i els partits polítics, com sabeu perfectament, estava tot en ebullició per veure, després de la mort de Franco, com calia doncs, acabar el procés, i el procés va acabar doncs, com va acabar, no? Amb el 18, o sigui, va acabar amb el Borbó, no? Imposat per Franco, 69, però... Bé, clar, tot això ve d'aquí. És a dir, quan nosaltres ens fixem en aquesta reivindicació obsessiva, diguem-ho així, de voler, per exemple, carregar-se la immersió lingüística, és que el mode d'argumentació dels funcionaris espanyols a Catalunya és molt evident. És a dir, quina és la llengua oficial d'Espanya? Ergo, clar, Catalunya no té estat. Si Catalunya no té estat, Catalunya és Espanya. Per tant, la llengua d'Espanya és impossible no imaginar-la com a llengua vehicular, no? Clar, és això, en definitiva, la filosofia s'acaba dient o tens estat o no en tens. Perquè l'altra forma de via política, que és el federalisme dit ambiguament, és inexistent. Aquí sí que hi ha una tradició, diguem, federal, des del segle XIX. Però a Espanya, aquest federalisme, llevat de casos molt significatius, i jo en diria un, que és el germà del professor Ortega y Gasset, l'Eduard Ortega y Gasset, que sí que era confederal, però, dit així, n'hi ha molts més, però és inexpressable. Aleshores ells fan la deducció lògica, el silogisme, no? O sigui, el silogisme és, si Espanya és una nació, i una nació té una llengua, i Catalunya no és un estat, ergo Catalunya és Espanya, la llengua de Catalunya oficial és l'espanyol. Això és, sense subterfugis, la filosofia del nacionalisme,
que ells diran que no és nacionalisme, però que en definitiva sí que és nacionalisme en el sentit que es vol, diguem-ne, concloure una acció de colonització des del propi estat, que tampoc ells ho veuen com a colonització, sinó que és una cosa normal i racional. Tot això ho hem de tenir. Clar, el Fuster, preveient tot aquest tema, va fer un article el 19 de maig del 76, insisteixo, titulat Contra el nacionalisme, i deia, entre aquestes qüestions, el d'ells és, de més a més, un nacionalisme que té una deriva de les ambicions d'una determinada classe dominant, minoritària, oligàrquica, originàriament aristocràtica, que va encunyar mites, nocions i llocs comuns dòcilment assimilats per la multitud subalterna que són nosaltres. Aquí el Fuster continua amb aquesta idea que ja va plasmar fa 10 anys o 20 anys. La importància dels mites, dels símbols, de les nocions que per nosaltres han de ser comúment acceptades. La roja, és a dir, tot. I tot això amb un llenguatge molt, diguem, democràtic, entre cometes. Però l'important és que nosaltres interioritzem tots aquests símbols, no? Per què? Perquè al segle XXI cal que nosaltres acceptem aquests símbols per continuar sent una colònia. I després diu vostè, qualsevol resum d'història dels actuals grans estats europeus podria informar els seus lectors que, junt a les guerres exteriors, és a dir, a les guerres internacionals, han hagut de fer-ne moltes d'interiors, igualment nacionalistes. Confeccionar un nacionalisme d'estat ha costat molt. Aquest és el segon aspecte que vostè està ara en l'article de diari, però que d'alguna manera expressa la continuïtat de la seva filosofia, del seu pensament nacional. Hi ha una acció exterior, però hi ha una acció interior d'allisament, no? De terra cremada. Això tots els països del món mundial ho han fet davant de les seves cultures, nacions. Els Estats Units ho han fet contra totes les nacions índies, que ara són reserva folklòrica. L'estat francès ho va fer contra totes les nacions occitanes, bretones. A Itàlia, amb el grit de ja tenim Itàlia que ho feia italians, de colonització. Per tant, per vostè tot l'estat, tot el nacionalisme d'estat és un nacionalisme imperialista, un nacionalisme d'imposició. I el que ens està dient el Joan Fuster amb tota la seva obra, amb tota la seva obra, per tocar anar estrictament al País Valencià, però no és únicament una obra de País Valencià, no és estrictament, sí que ho és, evidentment, i d'aquí ve una de les seves grans aportacions, situar els valencians en el mapa, sinó que per mi l'aportació més important per sobre d'aquesta d'aquesta anàlisi de la formació social és aquest missatge d'anticolonització. D'anticolonització en termes generals. Fruit d'això, tingueu present que quan l'any 1962 es fa els valencians, a l'any 67 es fa una altra obra que es diu Els Mallorquins, d'un home que després va ser de l'OCDE conservador, Josep Malià, que era com si diguéssim la part a nosaltres ho vam ser dels mallorquins, que era els mallorquins. I després a Catalunya Nord hi va haver aquell llibre del petit llibre de Catalunya Nord de Llorenç Planes del 68,
i després, doncs, a partir d'aquí va haver una desplaça de forces polítiques que reivindicaven, com a mínim, la catalanitat de Catalunya. Per tant, jo penso que l'aportació nacional amb vostè, jo no en sé veure cap més, si vosaltres en diu un altre perfecte, és més, és això, perquè es fa aquest comentari, aquesta xerrada, són aquests doble, aquest discurs bifront. D'una banda, un discurs positiu cap a nosaltres d'alerta de dir alto, no ens desarmem mai ideològicament contra aquesta voluntat del nacionalisme, en aquest cas espanyol i francès, que és la concreció política del nacionalisme d'estat com a idea absoluta, perquè van per nosaltres. I van. Amb moltes formes de llenguatge. En Franco hi havia una forma, una estratègia. Ara n'hi ha una altra. Amb molts matisos, amb molts llenguatges, amb molta retòrica. La televisió, per exemple, per exemple, el missatge. I l'altra idea és aquesta denúncia com a complementària de dir, bé, hi ha una part de responsabilitat de les nostres pròpies forces polítiques. I és cert. Hi ha una part de responsabilitat de les nostres forces socials, que és cert. Hi ha una part de responsabilitat i grossa del que se'n diu burgesia nacional, entre cometes, que és evident que connecta amb aquesta idea de Madrid. Però, no obstant això, hem de tenir en compte que el segon braç de denúncia frontal ha de ser la denúncia del nacionalisme d'estat. I això jo penso que vosaltres, potser aquí a la torre, no ho veieu, diguem-ne d'una manera tan palesada, però que és una idea digiu contínuament, en diverses formes com es pot. Jo, per acabar, us diria, per tant, en conseqüència, que, primer de tot, tot el pensament de Joan Fuster, perquè aquest era el tema de la conversa, aportació de Joan Fuster a la construcció nacional, penso que he deixat clares aquestes dues vies. Però també us diré, insisteixo, a part de recordar i reiterar que cal llegir l'obra com qualsevol altra obra, cal sempre vincular l'obra d'un autor amb el seu context, amb la seva realitat que va viure, amb la seva realitat que va viure. I aquesta realitat estava marcada, us en faré 5 cèntims, per no cansar-vos més, d'una etapa, diguem-ne, literària, que és quan el Joan Fuster tenia 20 anys, que escrivia llibres de poemes en català. I això ho va fer possible perquè ell va aprendre dels gramàtics anteriors que va conèixer, com el Carles Salvador, que era el Fabra valencià, un veu Fabra valencià. Després va viure una etapa cívica dels anys 50 que va ser l'etapa, i això mai no s'ha posat prou en acord i mai no s'ha subratllat prou, de la gran aportació de l'obra del Diccionari Català Valencià Balear de mossèn Anton Alcover primer i després seguida per el procés de Bosch de Moll. I ja sabeu que aquesta obra, el Diccionari Català Valencià Balear, que és un o menys, va ser acabat el 1962. Doncs bé, el que es va fer sota aquest diccionari, sota, perquè els historiadors hem de saber sempre llegir en dos registres. El llibre que tenim aquí, no el que, qualsevol, i el que hi ha sota. El que hi ha sota d'un llibre és lo important. El que hi ha sota de l'obra del català, de l'obra del diccionari, que va ser fer exactament una tasca de relació entre els diversos països catalans. Això és allò més important, més enllà de la tasca lexicològica. Doncs bé, vostè es troba dintre d'aquesta acció de difondre el diccionari, perquè
es feien conferències, accions, aplecs, al voltant del... L'obra del diccionari, el diccionari que de la Barcelona era un símbol. Més que una obra tècnica, era un referent, un símbol de la nostra humanitat nacional. Perquè, esclar, no oblideu que per fer aquest diccionari es van entrevistar molta gent i els corresponsals que hi havia en Colomines va fer de corresponsal el diccionari. M'enteneu? Sí, que m'enteneu. Després, la segona etapa era l'etapa cívico-política. El costum a viure una etapa evolutiva superior, que és ja als anys 60, quan es van formar les primeres organitzacions polítiques. El Partit Socialista Valencià, que no té res a veure amb l'actual Partit Socialista del País Valencià. Bé, era un partit no com ara, ni com el Front Nacional de Catalunya, amb el qual va tenir relacions. Era un partit fet només d'esforç de voluntarisme. És a dir, era un bon partit. Després, vostè va viure l'etapa més política als anys 70. L'etapa del vostè política dels anys 70, ell la va traduir molts articles. Ell és un gran escriptor d'articles de diari, des dels anys 50. I sempre, quan tractava aquest tema del territori, de la cultura, de la llengua i dels costums i de la societat, doncs ho feia sempre en clau valenciana, això és important. I després, clar, en aquesta etapa de la reforma franquista, ell es va mostrar partidàriament en contra, hi ha articles molt àcids, molts d'aquesta casta política, aquesta oligarquia que va pactar amb l'etapa darrere del franquisme. Jo penso que això no ho hauríem de perdre mai de vista i sé que no ho perdem mai de vista. I l'última etapa que va viure vostè va ser conseqüència de l'anterior, d'aquesta transició falsa, va ser la lluita contra l'anticatalanisme a València, que no era altra forma que una forma d'antivalencianisme perquè anaven directament contra la llengua. Contra la llengua, que es pot dir com sabeu valenciano o català, que és igual, contra la llengua. I d'aquí va ser que va ser víctima d'aquells atemptats que sabeu l'any 81. Perquè Fuster era vist com un referent. Ells deien de l'independentisme i del pancatalisme. Bueno, sí. No. Vostè era vist per aquests sectors com un referent a l'altre perquè denunciava aquest autoodi i aquesta vena espanyola d'aquesta burgesia i de les classes dominants i de les classes dominants mitjanes valencianes, sobretot de l'estat de València, que no volien el País Valencià, el volien espanyol. Reino de València. Reino de València i espera que seguim posant la bandera espanyola. I això no s'ha acabat encara. En tot això de TV3 és una conseqüència directa de tota aquesta filosofia que és de molt anterior als anys de tot. Per tant, el vostè, diguem-ne, madur va viure aquest context. I en conseqüència, jo diria, per acabar, que el poster no és el poster aïllat del seu context, torno a repetir, sinó que si volem recuperar el llegat intel·lectual, com tants altres, el Manuel de Pedrolo, o l'Antoni Rovira i Virgili, o el Ferran Soldevila, o si voleu el Josep Termes, que ara ens ha deixat, i tants i tants, el que hem de fer, el que hem de fer és li podem fer una crítica necessària, com a tothom, com a tots moviments socials, però aquesta crítica no ha de ser negativa, sinó que ha de ser una crítica positiva, en el sentit de dir, tu has arribat fins aquí i nosaltres continuem. Perquè una crítica negativa
seria dir, tu, oblidem això, no hi ha identitats, no hi ha identitats i estem en un absurd. Que això, de vegades, és així. Però per lluitar contra aquest absurd que ens volen imposar de cada cop més l'aliança entre aquestes multinacionals, que no ens oblidéssim mai, avui dominen les universitats. Les universitats avui totes són a sol de les multinacionals. Per no oblidar aquest absurd, ens calen sempre referents sòlids. L'home, la dona, és a dir, l'individu, no és o és res. No és pensable l'individu si no tenim uns referents. Nosaltres aquí tenim una paret, som tridimensionals. Ens identifiquem ara amb uns espais. El nen petit comença a tocar, es comença a identificar amb el pare, amb la mare, amb el germà, comença a tocar, perquè necessita la materialitat del seu context. Doncs bé, si nosaltres no volem caure en aquest absurd en el qual ens immergeixen aquestes noves classes dominants que existeixen, i aquesta ideologia dominant que existeix, encara que no diguin que hi ha ideologies, perquè això no és cert, hi ha una ideologia dominant. Si volem lluitar contra aquest absurd, és a dir, si no ens volem suïcidar, si volem trobar un sentit a les nostres vides, sempre hem d'anar als referents més pròxims. Als referents més pròxims. Al cronista de Torredembarra, a la primera història de Torredembarra, al que sigui, i a partir d'aquí irradiar cap on fora. I aquesta irradiació cap on fora, nosaltres l'hem de fer nostres. De fet, el Joan Fuster ens va ensenyar precisament que la millor tradició de lluita, i acabo, és aquesta tradició que no renega dels referents, els actualitza, els repensa i els projecta. És aquesta lliçó mateix, sense absolutitzar res. Actualitzar, repensar, criticar, però sempre dintre del nostre marc de treball. Perquè els altres diran, no teniu referents, no existeixen referents, no existeixen identitats. Vol dir que no existeix realitat social. I el que ens diu vostè, directament, ja ho sabeu, perquè ho estem vivint cada dia, és que la realitat social existeix. I aquesta realitat social, com que existeix, té unes manifestacions culturals i polítiques, i cada realitat social té les seves manifestacions culturals i polítiques, i en conseqüència nosaltres les hem de saber comprendre per nosaltres mateixos i actuar en conseqüència. Això és el que diu en Joan Fuster, un Joan Fuster sobretot de carn i ossos, que ara és el cementiri. Però si no volem que sigui el cementiri com això, un cau de carn i ossos allà amuntegat, la millor manera, com tots, com l'Heribert Barrera, és dir, collons, demà és el dia 11 i el dia 11 no s'acaba la història. Continuem lluitant. Aquesta és la millor forma. La millor forma. Gràcies. S'ha acabat la cerimònia. I tant, home, i tant, per favor. Per això he vingut. Digue'm. A mi m'ha fet molta gràcia que només comença la xerrada, anomenessis el descrèdit de la xerrada. Ah, sí que digues fonamental. Ah, tu ho tens molt bé, en l'edició primera original de l'edició del món. Jo també el tinc, aquest llibre. Jo vaig escollir jo amb vostè amb el descrèdit de la xerrada. Clar, i què et va semblar? Però hi ha dues coses que a mi, ara que he tornat a repassar el llibre, quan sabia que venies i feies allò, veure l'any 1955, sí, faltava un any per néixer. A tu? Sí. Jo no vaig fer escola en català, estava prohibit. I el 55 editen Descrèdit de la Realitat i l'editen a Mallorca. I com te va arribar aquest llibre? Per internet.
Ah, però és d'ara. És que jo vaig llegir fa 20 anys amb una altra edició de 3 i 4 de València. El vaig perdre, com el van deixar, i l'he tornat a demanar... Aquesta és la bona. Sí, aquesta és la primera. I és la bona. I llavors... No la perdis, eh? No. I llavors, a mi el que m'ha... En sobte que és de València. Jo t'ho explicaré de seguida, això com va anar. Vale. Això va anar de la següent manera. Sí. Que és precisament allò que hem dit ara. És a dir, no hi ha fronteres interiors. Ara, per publicar una cosa, és absolutament un treball, diguem-ne, d'herois. Per publicar una cosa. Primer de tot es publica molta merda. I, però per trobar una lliga, doncs el Fuster, quan tenia 33 anys, i no únicament el Fuster, perquè ell va néixer al novembre, no és únicament el Fuster, si tu mires el catàleg de Raixa, que és aquesta col·lecció, el Moll, el Francesc de Borja Moll, que va ser, diguem, com tu saps perfectament, el fundador de Deixos Moll, va dir, bueno, m'inventaré una col·lecció per, diguem-ne, donar a l'abast obres que representessin una novetat. Collons, clar, el Fuster, valencià de Sueca, escriu un llibre que es diu Desquetge d'Art, que en aquell temps només hi havia un altre personatge, o dos o tres, que eren l'Alexandre Cirici Pellicer, el Vicent Aguilera Cerny, que feia la revista Suma Xiga d'Arte Contemporània, correcte, i després el Tomàs, home, és que ara me'n recordo, era un Tomàs. Bueno, que ara és molt important, que ara dirigeix el Consell de Reina Sofia, el Tomàs Llorenç. Ah, sí. Doncs, el Fuster, amb 33 anys, jo penso que és el primer llibre, si no és el primer, que denuncia una cosa que avui és evident. Dit en plata, dit en... Si l'art no és una estafa, l'art ha de reflectir la realitat. I aquí el Fuster deia que és tot el contrari, però si diu el desfet de la realitat, diu, aquí l'art, l'abstracció, va contra la realitat. Aquí va, fa una denúncia de tots aquests quadres que són tancats que no tenen un ou llarg. Hòstia, això mateix que tenim aquí. Què collons és això? Això és un cau. Això és el descarit de la realitat, però jo què tal per guanyar amb aquest quadre? Jo no ho sé entendre, no ho dic de l'ordre... Però això és el que deia el Fuster. Però no tanca la porta, eh? Eh? No tanca la porta. Acaba amb Miró, amb Picasso, amb Goethe, vull dir que... Sí, perquè el Fuster volia, i el Miró en aquesta època encara ho era, dir, no tot és art que descredita la realitat, sinó que volia deixar una marxa d'autonomia cap a la creació, però que tingués una línia. I el Miró era, absolutament tot, perquè clar, ell volia, ell s'obria la realitat, i tots els estímuls que li arribaven, diu, bueno, i en aquest sentit, aquest llibre s'ha de contextualitzar dintre d'això, que era l'etapa més filosòfica, perquè ell abans, dos anys abans, havia escrit les originalitats, que és això, un diàleg amb Ortega, un Amuno... Per tant, és l'etapa més filosòfica. És que en aquell llibre, i en aquests dos dels anys 50, i Babels i Babilònia, ens trobem el Fuster filòsof. I per això va fer això, perquè era un enorme lector i era un home obert a totes les inquietuds. I sobretot és un filòsof i un pensador, sobretot jo diria més pensador que filòsof en termes generals, que li interessava sempre relacionar la realitat amb les idees generals. I allò, en aquell temps, l'any 55, quan a València precisament es va crear una primera agrupació que es deia Aula del Mediterrani, bueno, hi havia, allà als anys 50 hi havia un primer grup de pintors, amb el Déu al Paro, que van començar a motivar-se per un art no figurativista abstracte en ells mateix, que tot això es vincula en aquest context. Per això als anys 50, escolta'm... Per tant, ja hi ha una llei del règim franquista que permet editar en català, segur. Bueno, això va passar per censura,
i s'ha de mirar l'expedient de censura. I si el van aprovar, vol dir que no el devien trobar, diguem-ne, no sé si aquest llibre censurat. No, no el veig a l'àrea de la deixada, aquí no posa res. No, és, això, per saber això, hem de demanar l'informe ara a l'Arxivo General, no, a Salamanca, que hi ha on és la, el registre de censura. El registre de censura, aleshores tu per demanar aquest registre de censura has de demanar el, una carta d'aprovació de la família, en aquest cas de l'editor, perquè quan vostè no tenia família, dels marmessors de fuster, i tu, i amb aquest expedient, que et busquin si hi havia realment... No sabem si hi va haver censura. És que aquell llibre s'ha tornat a reeditar, però sense una edició crítica. Bueno, i és, introductoriament, no sabem si hi ha censura. Per saber si hi ha censura, és que potser aquell llibre està censurat. M'entens el que vull dir? Sí, Guernica, la paraula Guernica no surt abans de Picasso. Clar, perquè el fuster, diu, home, si això passa per censura, obviem Guernica i ho expressem d'una altra manera. Però aquest llibre, jo no l'he de dir, per saber si hi ha censura, jo no sé dir-te si... En principi no va ser censurat, diguem-ho així, però potser diu allò, suprimeixis aquesta frase, suprimeixis aquesta plana, que és com anava abans, no? Però per saber això s'ha d'anar l'original d'aquell llibre, l'original que va ser presentat de censura. Perquè el llibre és un llibre absolutament modern, és un llibre dintre del realisme, jo penso que és un fuster que molt poques vegades s'ha explicat. Però veus, aquest llibre té el seu propi context. Per saber la bibliografia en què s'ha centrat el llibre, es podria saber. Aquest llibre? Clar, això és de divulgació, no? Però no pot ser darrere de bibliografia, però es nota que hi havia una densitat de coneixement de la història de l'art. Com es podria ser una bibliografia que no utilitzem? Bueno, hi ha dos camins directes. La primera és acudir a la nova edició que l'ha fet l'editorial Bromera, i allà, segurament, en l'edició crítica, hi pot haver un llistat de llibres, i si no, el que es pot fer és els autors que cita, els autors que cita el fuster, per l'època, mirar quines obres va escriure l'autor. Hi ha dues vides. O sigui, jo penso que aquest home, el que n'hem de fer és no... Jo de vegades hi vaig pensant en tot això. I no l'hem de mitificar. Mitificar és absurd. I ell mateix, qualsevol cosa, mitificar en el sentit... Dir, hòstia, és un Déu, no. Una persona de gran lloc, i a més, el que s'ha de fer és això que dius tu, ah, porto això, i bueno, llegir-lo i posar-lo en comú, no? Però aquí, no sé per què, es té el Joan Fuster com a un tio que només va escriure a nosaltres valencians, no? Però que en aquest cas ens hem reunit aquí per parlar de l'aportació, que és veritat, i que és una gran faceta, i que en definitiva, avui en dia, quan es parla del fuster, es parla molt per aquest tema, que és un tema, i el tema que a nosaltres ens interessa, no? Però que a part d'això, ell mateix, com qualsevol altre autor, vaig amb el Manuel de Pedro, el que he citat, tenen moltes altres facetes. I jo penso que si fóssim capaços de llegir tota l'obra del fuster, tota l'obra, sabríem contextualitzar quin tant per cent de la seva obra, quin tant per cent de la seva obra es pot situar això que hem explicat avui. Quin tant per cent de la seva obra, jo no sé quants llibres de relació. Igual és un percentatge molt petit, no? És un, no ho sabem, o sigui, s'ha de matematitzar això, o sigui, dels llibres que va escriure, dels articles que va escriure, quants articles i quants llibres feien referència directament a la Fet Nacional. No vull dir que amb això, no vull dir això. Però, precisament, el fet d'escriure aquell llibre en català, ja volia dir una cosa, vol dir que ell diu, hòstia, bueno,
el llibre, després del 39, perquè en aquell moment una crítica d'art moderna, el Destino se'n feia, però no era aquesta època, era precursor, oferent català i no en espanyol, ja vol dir alguna cosa. O sigui, de vegades, el fet de tractar un tema que no té res a veure amb això, en català, ja vol dir molt. Vol dir que el fuster, quan escriu el descrèdit de la realitat, després s'ha traduït, eh? Però ell no l'ha escrit. Vol dir que aquest llibre ha esdevingut un referent de cap a l'escriu. Què més? Bueno, doncs, si no hi ha res més, jo per mi ha estat una sessió molt agradable, sincerament. I bueno, com que ja ho he viut aquesta etapa, bueno, pues, jo us agraeixo molt la vostra gentilesa i generositat de venir ara que és a Barça. Sí, m'has collit una mica malament, no? Sí, però bueno. I et volia preguntar pel llibre aquest que portes aquí al costat, com has comentat abans. Bueno, això va ser la tesi doctoral que vaig fer. Bueno, el Rubí de Virgili és un autor també que és un autor molt difícil. És a dir, és un periodista, ja ho sabeu, autor de la Història Nacional de Catalunya. Però el més fonamental del Rubí de Virgili, políticament, això que s'hi diu moltes vegades, però sembla que no n'aprenem gaire, és dir, si volem federar-nos amb algun poble, si volem federar-nos, és a dir, si volem relacionar-nos, és una, ha de ser una relació lliure, eh? I aquesta relació no ha de passar per l'arbitratge de l'Estat. I és el que ell entenia per federalisme entre pobles. És l'arrel radical de la paraula federalisme, és el pacte entre iguals. Precisament ara, parlant de vostè, hi ha una via que és absolutament, és a dir, és una via que va prenent cos, que és a dir, els valencians i els catalans s'han de relacionar amb peus d'igualtat, tenint en compte el seu àmbit cultural i lingüístic, perquè vostè ara el pensament del vostè s'ha readaptat molt, eh? I cadascú n'ha après el que ha volgut. Doncs el Rovira, el que deia el Rovira és això, que és el que deia el federalisme nacional, que no té res a veure amb el federalisme que ens venen els partits, sobretot el Partit Socialista i l'Espanyol, que té un poc i l'Espanyol és evident que ho és, i és la més gran que hi ha al món. Bé, doncs això és el fuster, el Rovira i Virgili, és aquesta idea de federalisme entre pobles amb el clar, prèviament amb aquesta idea de federalisme entre pobles en peu d'igualtat, cal primer tenir la voluntat política per part nostra, primer de tot per construir-nos nosaltres mateixos. I aquesta part de la voluntat política també és molt. Com veieu, no hi ha idees noves sota la terra. Tot està dit. I és molt bé tot. Tot és molt vell. Jo quan llegeixo, ara m'estic llegint un llibre de l'any 60, dic, home, però si això, és el que estem. I com és possible que nosaltres estem, pregunto, jo no sé això, però com és possible que nosaltres estiguem sempre amb aquest neguí, que és un neguí mortuari, amb aquest neguí de llegir coses que nosaltres ens semblen noves, i no ho són, no ho són en absolut. I jo quedo absolutament sorprès. És que ja està tot aquí. Jo ho van dir als clàssics, però això són clàssics, però ja està tot aquí. És veritat.
Per tant, no cal patre amb jo. Ja està, no, no és veritat. Sí. És veritat, eh? Jo li deixo un llibre, hòstia, si això que està dient aquest tio està passant avui. Vull dir, el 2009 encara estem... Vull dir, aquí ho som. Dius, ostres, com és això? Jo penso que aquí hi ha una patologia dels éssers humans, que és el segon. Que en aquesta època, que m'ha dit aquest company, aquest senyor, diu, hòstia, diu, el Fuster 55 escriu el descrèdit de la realitat, que en aquella època va innovar. Bueno, en aquella època resulta que hi havia una cosa tan senzilla que el pensament humà anava per davant de l'acció, o que com a mínim era inquiet al seu context i tractava de comprendre'l per ell mateix. I ara no. Ara nosaltres som com a marmotes que, sí, bueno, jo en soc, o sigui, jo no sé vosaltres, però jo cada dia soc una marmota més gran. Un dia no cauré de temps, que hi hagi una marmota grandiosa. I aleshores, com és possible que nosaltres ara estiguem com a éssers passius i que nosaltres no anem davant de la realitat? O sigui, el pensament ara va endarrere de la tècnica. I la tècnica, ara està comentant el Pau, doncs que estàvem parlant abans. Hòstia, ara jo estic llegint un llibre de l'any 64, que hi ha això de la màquina i... Bueno, però tot això va passar 50 anys i ja està escrit i teoritzat. I com és possible que nosaltres ara... Amb això era absolutament marxista, o no, encara més, era marxista. Se n'enfortia absolutament del progrés. I ara no. És curiós. Bueno, ja està això.